Avui farem una cirurgia esofàgica en un pacient jove de 55 anys que té un tumor d'esòfag a nivell distal. Primer farem l'alliberament per via toràcica, posteriorment girarem el pacient, alliberarem l'estómac i convertirem l'estómac en una plàstia i pujarem aquesta plàstia al coll on farem el que diem nosaltres l'anastomosi o el cosit. Tot això ho farem via robòtica. En principi, el pacient té un tumor d'esòfag distal anomenat CIBER-2. És una classificació que nosaltres fem i que, en funció d'aquesta classificació, també l'abordatge és diferent. Aquest pacient ha fet un tractament previ amb quimio i amb immunoteràpia i, posteriorment, la cirurgia acabarà de completar el tractament. La cirurgia de l'esòfag és una cirurgia complexa i ve donada per la localització de l'esòfag. L'esòfag és l'únic òrgan abdominal que passa per 3 zones anatòmiques diferents, que són el coll, el tòrax i l'abdomen. Això fa que els cirurgians que ens dediquem a aquest tipus d'especialitat no només tinguem competències en l'abdomen com la resta dels nostres companys de cirurgia digestiva, sinó que també hem de tenir unes competències en cirurgia toràcica i unes competències en cirurgia cervical. Aquí estem revisant les imatges amb la doctora Jofre abans de començar la cirurgia. Aquí veureu el PET que li van fer al pacient abans de començar el tractament, on es visualitza aquesta zona distal de l'esòfag. Aquí veureu que comença a veure's d'un color groc intens. Tota aquesta zona és el tumor previ a fer un tractament oncològic. Té un tumor bastant voluminós aquí a nivell de l'esòfag distal, a la part toràcica, que entra una miqueta a la zona de l'abdomen, i algunes adenopaties que també capten. Un cop fet el tractament neoadjuvant amb la quimioteràpia i el durvalumab, aquest pacient ha fet una bona resposta i, si veieu i ho comparem, en aquesta zona distal de l'esòfag que es veia d'un color groc tan intens perquè tenia una avidesa pel marcador, ha desaparegut totalment, amb la qual cosa ha fet una resposta molt completa. Ara us posaré aquí la imatge d'abans i després i és realment molt cridaner, amb la qual cosa esperem tenir un bon resultat a la cirurgia. Això és el després i abans? Sí, això és abans. Mira, comença aquí, això és abans. Tota aquesta zona és el tumor a nivell de l'esòfag distal. I això són els pilars del diafragma i arriba aquí a l'abdomen. I aquí a l'abdomen hi ha unes adenopaties que les hem de treure a la cirurgia. Mentre que aquí, un cop ha fet el tractament, fixa't, es veu aquesta zona engruixida, però que no té captació pel contrast del PET, amb la qual cosa pensem que hi ha hagut una resposta molt bona al tractament amb la quimio i la immuno. A l'afegir la immuno, que és el durvalumab, estan tenint millors resultats al respecte. Ja ho tenim tot preparat, aquí a infermeria ja ha preparat tot el material i els companys d'anestèsia han fet la intubació. És molt important en aquests casos la intubació selectiva perquè nosaltres, mentre estem treballant en el temps toràcic, necessitem que el pulmó de la banda que estem treballant estigui sense respirar. I amb això el que aconseguim és que l'altre pulmó és l'únic que estigui ventilant. Per això és important, prèviament, haver fet unes proves de funció respiratòria per veure que el pacient sigui capaç d'adaptar-se a aquesta situació temporal i per això és important també que els pacients que siguin fumadors abandonin l'hàbit tabàquic. També és molt important tenir un equip d'anestèsia especialitzada com el que tenim avui, que s'han dedicat especialment a aquest tipus de patologies i que coneixen molt bé tots els problemes que hi pot haver durant la intervenció quirúrgica. I ara estic passant a través del tub orotraqueal. Quan passi el tub es veurà la tràquea, aquí ja veiem la tràquea, els anells traqueals, i ens dirigirem al bronqui dret, que crec que és aquest que tenim davant. Aquí hi ha els 2 bronquis principals, dret i esquerre, llavors hem de col·locar el bloquejador en el dret. Ara queda aquí inflat, hem de mirar que no passi aire al lòbul superior, que no es veu per aquí, i ara només estem ventilant el pulmó esquerre. Hola, jo sóc el Bernat Massó, anestesista de l'Hospital Vall d'Hebron. Jo sóc el doctor Pla, també anestesista d'aquí de l'àrea general. I formem part d'un grup d'anestesiòlegs que ens hem especialitzat en aquest tipus de cirurgia d'esofagectomia, donada la complexitat del procediment. I llavors s'ha creat tot un protocol i fem un seguiment d'aquests pacients des de
des de la part preoperatòria, on intentem arribar i optimitzar els pacients perquè arribin a la millor situació en aquesta cirurgia. Després també fem una sèrie de tècniques i procediments en l'intraoperatori perquè es pugui dur a terme aquesta cirurgia i els hi fem un seguiment en la unitat de reanimació i un cop a planta d'aquests pacients. També a la unitat de reanimació tenim un protocol de seguiment, de proves d'imatge, d'analítiques i sobretot de valoració clínica del pacient, que està tot protocolitzat. Intentem fer-ho el mateix en tots els pacients. Mira, ara el doctor Muriel acaba d'introduir els tròquers robòtics i si fiques aquí al cap podràs veure les pinces que estan dintre de la cavitat toràcica i ara començarem a treballar. A quan està la coagulació? Podeu, Pablo? M'entrareu una gassa. Nosaltres hem de tallar i alliberar aquesta vena per dissecar tota l'esòfag en la seva longitud. Això és el pulmó i l'hem de dissecar fins a baix de tot. Perfecte, ara estic perfecte. El que estic fent és alliberant. El pulmó té un lligament que ens permet, quan el dissequem, accedir a l'esòfag distal i ara aquí veureu que l'alliberaré i això el que fa és que el pulmó també penja més i ens permet treballar millor. Això és el diafragma i aquesta zona més voluminosa és la del tumor. Ens hem d'emportar l'esòfag, més tots els ganglis del voltant, perquè després el patòleg ens digui si hem tingut una bona resposta o no, que ens ho ha semblat per les proves radiològiques, però s'ha de confirmar histològicament. Estem acabant de dissecar a l'esòfag a nivell cervical. Té unes adenopaties aquí que sempre donen una mica la llauna perquè acostumbren a sagnar una miqueta. Estem desenganxant les adenopaties subcarinals que formen part del territori de drenatge d'aquí del tòrax. Són unes adenopaties que estan entre l'esòfag i la tràquea i moltes vegades són complexes de treure, fàcilment sagnen. I aquest pacient en té una de gran, que té aspecte entrecòtic, però que entra... Pots apoyar aquí, Pablo? Vale, perfecte. Que entra dintre del territori de drenatge i ens l'emportarem per analitzar. Això és l'esòfag amb les adenopaties. Aquesta és la zona del tumor i aquí l'hem anat dissecant de lo que és el pericardi, és aquesta zona d'aquí, les pulmonars, els ganglis de sota de la carina i això és la carina i la tràquea vista per darrere. Això són els anells traqueals i això és la part membranosa, que com veieu és molt fineta. Això és la vena cigostallada i aquí darrere tenim l'aorta. Ja tenim tot l'esòfag alliberat, amb les adenopaties, que algunes les hem enviades a part, i aquesta part toràcica ja està feta. La millor manera d'entrar sempre és a la meitat de la curvatura major. Vale, venga. Primero en la frente. Tenéis aspirador, ¿no? Bueno, està ben possible. Ja, però... No, queden alt, però a vegades queden avall. Doncs ara començarem el temps abdominal, que és on hem de fer tota la linfadectomia de lo que és la part del tronc celíac i l'ili hepàtic i fer tota la dissecció i alliberació gàstrica per poder fer el tub gàstric, que és el que després pujarem cap al tòrax per poder reconstruir el trànsit. I ara estem col·locant les pinces de la mateixa manera que hem fet abans del temps toràcic a la part abdominal. Aquí ara el doctor Muriel, que està fent el temps abdominal, normalment són cirurgies molt demandants que exigeixen moltes hores i moltes vegades els temps ens els repartim. Un fa el temps toràcic, l'altre fa el temps abdominal. Aquí el doctor Muriel està fent el temps abdominal robòtic i comença dissecant tot el que és la curvatura major de l'estómac, respectant una artèria que serà la que vascularitzarà tota la plàstia. És important no lesionar aquesta artèria perquè si no, no podríem fer servir l'estómac i hauríem de fer servir el còlon. Nosaltres inicialment tenim
a l'esòfag i l'estómac i el tumor estava localitzat en aquesta zona distal de l'esòfag. El que hem fet és que tallarem aquí dalt i tallarem aquí, amb la qual cosa tota aquesta zona amb els ganglis del territori ens els emportarem. Per això deixarem el pacient desconnectat des de l'esòfag proximal fins a l'estómac. El que fem és que convertim l'estómac en una tubuladura que dependrà d'aquesta artèria i que la pujarem per cosir aquí dalt, amb la qual cosa l'estómac desenganxat de totes les seves adherències i amb aquesta sola artèria estarà aquí dins de la cavitat toràcica i farà de nou tub de pas de l'aliment. L'antes i el després. Posterior aquí veiem ja la melsa. Doncs ara estem acabant d'arribar vasos curts i la part més superior de l'estómac, que està bastant endarrere a través dels vasos, i intentant buscar ja tot el que seria la zona superior i de l'angle de pit per acabar d'alliberar tota aquesta zona, tenint la cautela de no lesionar l'artèria gastrocicloide, que és la que nuclia la plàstia que haurem de pujar. Doncs bé, ja hem acabat la cirurgia, tot ha anat segons previst. Hem pogut fer l'esofaectomia amb una plàstia gàstrica. El pacient ja està despert, està extubat. L'hem deixat a la reanimació postquirúrgica, on hi passarà d'unes 24 a 48 hores. I si tot va com el previst, posteriorment vindrà a planta per acabar de fer la recuperació. En principi, com a repte, l'esofaectomia és una tècnica que el que representa és que el cirurgià ha de tenir competències no tan sols a nivell abdominal, sinó també a nivell toràcic i a nivell cervical en algunes ocasions. Són cirurgies complexes, amb pacients que a vegades tenen comorbilitats, que han passat la major part d'ells per un procés de quimio o quimio i ràdio prèvia a la cirurgia, i que venen en un estat que a vegades manca que s'acabin de recuperar. Tècnicament, les dificultats que hi ha és el fer una limfadenectomia completa, poder treure tot el tumor, i després el problema que podem tenir és que al confeccionar aquesta plàstia tingui una bona irrigació. Això ho veiem dintre del quiròfan, posant una espècie de colorant i veient que la plàstia tingui una bona vascularització, però no deixa de ser un procés que necessita d'un procés de cicatrització posterior per part del pacient. Hola, me presento, soy Carlos Mira, actualmente estoy en el Valle d'Hebron, donde el equipo de oncología y cirujanos me están llevando por un adenocarcinoma de cardias. Todo empezó en octubre, rápidamente el Valle d'Hebron se puso en marcha, hicimos pruebas, hicimos 4 quimios rápidamente, las quimios fueron duras, no lo voy a negar, y nada, después la doctora Castro me dijo: te tienes que preparar como para un partido de 90 minutos porque viene una operación complicada y quiero que estés lo más fuerte posible. Empezamos, desde que empezó el año, a hacer spinning, a hacer natación, a hacer todo tipo de deporte para llegar en plenas condiciones a una operación como la que me tocaba hacer. Y al fin llegó el gran día, el día 24 de febrero, que era el día de la operación. Una intervención bastante complicada. Yo en esos detalles no puedo entrar porque no lo sé muy bien, pero sí que es cierto que desde el minuto 1 que entré a las 6 de la mañana hasta que salí de quirófano, el trato espectacular, espectacular. Antes de entrar al quirófano, la doctora me dice: ahora voy para allá, prepárate. Y los anestesistas y todo el equipo en el quirófano me resultó de una familiaridad asombrosa. No puedo hablar de unos sí y otros no, porque de verdad el trato es exquisito. Es difícil tratar tan humanamente a las personas, estar encima de ellas a todo momento, sea de noche, de día. Y no solo a mí, sino yo lo veo con todos los pacientes y estoy eternamente agradecido. Soy fotógrafo oficial del Real Club Deportivo Español, y deseando volver a incorporarme, aunque no he perdido el hilo en ningún momento, porque he estado pendiente de todos los acontecimientos alrededor del club. Y nada,
orgulloso de poder volver a trabajar y lo antes posible reincorporarme.